Aquest divendres es celebra el Dia Mundial del Son amb el lema "Dormir bé és un somni accessible". Un somni, però, que només es fa realitat per un terç de la població mundial. La resta pateix trastorns del son. Una dada preocupant si tenim en compte que tenir un son sa és fonamental, és un dels pilars de la salut. Què és un son sa? Quins són els principals trastorns del son i com podem prevenir-los? Ho preguntem a l'expert en medicina del son, el doctor Francisco Sagarra. Molt bon dia. Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Dia Mundial del Son se celebra des de ja fa uns anys per fer prendre consciència de la importància de dormir bé, de descansar bé. No ens ho prenem prou seriosament? Això no som prou conscients de la importància que té? Jo crec que per una part no, és a dir, encara el tema del son és un tema que, tot i la quantitat d'informació que tenim actualment, via mitjans de comunicació, internet i demés, jo crec que encara falta una miqueta de consciència del fet de que el son és un fet fonamental, és una necessitat vital que hem de cuidar realment. I amb el Dia Mundial del Son, realment el que es pretén, a través de l'Associació de Medicina del Son, l'Associació Mundial de Medicina del Son, justament és conscienciar tant en els professionals de la salut com a la població general de la necessitat de tractar aquests trastorns, inclús de poder prevenir aquests trastorns, perquè realment el problema és que hi ha molta gent amb trastorns del son que no sap que això es pot tractar o no sap ben bé on anar per poder tractar aquest tipus de trastorns. Diem que un son sa és un dels pilars de la nostra salut. Per què? Quines conseqüències pot tenir no dormir bé, no descansar bé? Clar, fixa, quan parlem de la necessitat de son, parlem d'una necessitat biològica que, a més, és una necessitat vital, i aquí vital no és metafòric, és real. És a dir, probablement moriríem abans per falta de son que per falta de menjar. Per això diem, escolta, que dormir és molt important. Llavors, quan una persona no dorm bé, què li passa? Pot tenir alteracions a tots els nivells del seu organisme. Parlem del sistema cognitiu, si una persona tindrà problemes de memòria, problemes de concentració, atenció, probablement tindrà problemes a nivell anímic, és una persona que estarà irritable, problemes depressius, ansietat, i molt probablement tindrà problemes de salut. I quan parlem de problemes de salut parlem de síndrome metabòlic, problemes amb el metabolisme del sucre, per exemple, més probabilitat de tenir sobrepès, més probabilitat de tenir diabetis tipus 2, i inclús s'ha relacionat la falta de son i alteracions del son amb alguns tipus de càncer. És a dir, que parlem de coses lo suficientment importants com per prestar-li atenció. Per prestar-li atenció a què és un son sa, quins són els elements que ens garanteixen un son de qualitat? Bàsicament hi ha tres grans conceptes, i així us defineix el manifest del Dia Mundial del Son d'aquest any, que són, bàsicament, profunditat, és a dir, el son ha de ser lo suficientment profund com perquè l'endemà ens doni la percepció, la sensació d'haver descansat bé. El son ha de ser un son continuat, és a dir, no podem tenir despertars continus, no podem tenir un son fragmentat, perquè això al final no procura, diguéssim, el descans que necessitem, i ha de ser un son que normalment ens proposi un bon benestar l'endemà, és a dir, un son reparador. Aquests serien els tres grans pilars que fonamenten el bon son, bona salut, bona qualitat de vida. És a dir, hem de dormir el temps que necessitem, és una bona quantitat de son en funció de les meves necessitats i una bona qualitat de son que s'expressarà en forma de continuïtat i profunditat. Només un terç, però, de la població mundial, dèiem, compleix aquests requisits. Una de cada 3 persones té aquest son de qualitat. La resta, quins són els trastorns del son més habituals, els que la resta de persones podem patir? Jo parlaria sobretot de potser 3 grans trastorns. Tenim els pacients que tenen problemes per dormir, és a dir, els que tenen insomni. Parlem d'una prevalença aproximada d'un 30% de la població, i jo afegiria com a punt d'atenció, d'aquest 30% de persones que tenen problemes per dormir, només es tracten correctament un 10%, o sigui, la majoria no es tracten correctament. Parlaríem també d'un altre gran problema de son, que és el síndrome d'apnea del son. Són aquest grup de pacients que, a part de roncar a la nit, fan parades respiratòries, és a dir, paren de respirar mentre estan adormint, amb la qual cosa això pot provocar problemes a nivell cardiovascular importants. I també afegiria més del 80% de persones que tenen apnees del son no ho saben, tenen apnees i no ho saben. I també parlaríem d'un altre gran grup de persones, que són els que tenen problemes més de tipus fisiològic per mantenir la vigília. És a dir, hi ha molta gent que té massa somnolència durant el dia i s'adormen.
Parlem, per exemple, dels pacients narcolèptics o dels pacients que tenen el que en diem hipersòmnia idiopàtica. És a dir, tenim 3 grans grups de pacients per simplificar. Els pacients que no dormen, que són els insomnis, els pacients que dormen massa, que són les hipersòmnies, i després tenim un grup de pacients que fan coses mentre dormen, que són els sonàmbuls, els que tenen terrors nocturns, el síndrome de cames neguitoses, i amb tot això conformem un gran nucli de patologies que mereixen la pena ser tractades perquè això ens pot comportar molts problemes de salut. Vostè ho ha dit quan parlava del primer grup, les persones que els costa dormir, que només un 10% són tractades correctament. Quan parlem del son i parlem de tractament, a vegades pensem, realment m'he de posar en mans d'un professional si em costa dormir o si em desperto sovint durant la nit. No som prou conscients de la importància del tractament d'aquest tipus de problemes. En quin moment ens hem de posar en mans d'un professional? Jo crec que tens raó amb el que dius, és a dir, a vegades el pacient no sap ben bé si necessita consultar o no i en tot cas a vegades també es planteja on vaig a consultar. Perquè clar, si aquesta persona consulta en el seu metge de capçalera, probablement el seu metge de capçalera, per la pressió assistencial que existeix actualment, no pot dedicar-li el temps que necessita aquell pacient. Llavors, quan consultar? Doncs quan realment la persona és conscient de que allò se li escapa del control. Si jo començo a tenir problemes per dormir i començo a notar l'endemà que estic més fatigat del compte, que tinc problemes de concentració, que m'adormo al volant, que estic més irritable, que començo a somatitzar i tinc alguns problemes de salut a qualsevol nivell, dermatològic, digestiu i demés, potser que ens plantegem la possibilitat de que un trastorn durant la nit m'estigui provocant aquests problemes. A partir d'aquí, on consultar? Primera demanda sempre metge de capçalera o bé directament amb una unitat de son, que som actualment els especialistes que tractem aquest tipus de problemàtiques. Hem de tenir la mateixa atenció a tots aquests trastorns a totes les edats de la vida? És a dir, el mateix tipus de trastorns els podem veure en infants de 5 anys, en joves de 30 o ja en persones més grans de 60 anys, per exemple? O van variant amb el pas del temps? La veritat és que sí, però van variant. Per exemple, amb els nens és molt important prestar atenció amb el nen que ronca. És fonamental que els papàs, els pediatres i demés tinguin molt present que un nen que ronca és un nen que s'ha d'estudiar. Per què? Perquè aquest nen és possible que faci parades respiratòries i amb poquetes parades que faci aquest nen, això s'ha de tractar, normalment de forma quirúrgica. Quan parlem d'insomni amb els nens, també parlem d'una prevalença molt alta. Hi ha molts nens que dormen malament, més o menys un 30%, i d'aquest 30% la majoria tenen un problema de tipus conductual, el qual vol dir que aplicant normes de tipus conductual, hi ha diverses estratègies que han demostrat eficàcia clínica, això es pot arreglar. En canvi, per exemple, quan parlem de nens amb hipersòmnia ja seria molt poc freqüent. Això és molt més freqüent amb els adults, és a dir, un nen, per exemple, amb narcolèpsia és molt poc freqüent, el nen que s'adorm durant el dia és molt poc freqüent. I quan parlem de gent més gran, realment tenim molts problemes per mantenir un son continuat, o sigui, la gent gran té molts problemes per mantenir un son continuat, que és una de les característiques que teníem abans. Potser hi ha un grup que sempre se'ns queda una miqueta penjat, que és el grup dels adolescents, amb els quals jo penso que tampoc se'ls presta l'atenció que mereixen. Els adolescents són un grup de població que van privats crònicament de son, o sigui, dormen tots menys del que necessiten, i moltes situacions que provoquen aquesta falta de son, que a vegades és simplement una qüestió d'hàbits i de mala higiene del son, moltes vegades és provocada per una patologia concreta que es diu síndrome de retard de fase, que jo crec que també és molt important conèixer, és a dir, saber que molts adolescents tenen moltes dificultats per adormir-se, no perquè tinguin insomni o no perquè tinguin mals hàbits, sinó perquè tenen una alteració del ritme circadià relacionat amb la temperatura, melatonina i demés, que es tracten de forma específica i que també tenen un tractament. És a dir, que podríem dir que qualsevol trastorn del son pot afectar a qualsevol persona, encara que és veritat que hi ha algunes patologies que es decanten més cap a unes edats o cap a d'altres, o cap a més en els homes o cap a les dones. I qualsevol trastorn del son es pot prevenir? No. Alguns trastorns del son es poden prevenir, n'hi ha d'altres que no. Per exemple, la narcolèpsia, que és una malaltia neurològica que provoca sobretot molta somnolència, no es pot prevenir, té una causa purament biològica.
el síndrome de cames neguitoses, que és una malaltia provocada per un dèficit de dopamina, tampoc es pot prevenir. En canvi, alguns insomnis sí que es poden prevenir amb unes mesures d'higiene del son adequades, amb un control del nostre estrès i les nostres habilitats per control de l'estrès durant el dia. És a dir, que hi ha algunes coses que sí i hi ha algunes coses que no. D'aquests trastorns que no es poden prevenir, n'hem d'estar molt a l'aguait i hem d'estar a sobre i posar-ho a mans d'un professional si cal. Els altres, els que sí que es poden prevenir, ha parlat d'higiene de la son i crec que hi ha un decàleg, uns manaments de coses que podem fer per intentar tenir un son de qualitat. Sí, sempre expliquem que el son, tot i ser un fenomen biològic, és un son que a nivell conductual es pot preparar. De fet, la majoria de gent pensa que el son és un procés que ve sol i que nosaltres no hi podem influir gaire, i això no és veritat. De fet, tots hauríem de fer un camí cap en el son, una preparació en el son, que hauria de començar almenys 2 hores abans d'anar a dormir. Per exemple, dins d'aquest decàleg sempre es parla d'horaris regulars, és a dir, hauríem de tenir molta cura amb els horaris de son i vigília que fem, que siguin regulars, intentar adaptar aquests horaris sempre a les nostres necessitats de son, és a dir, que si necessitem dormir 8 hores no té sentit estar 10 hores en el llit, per exemple. Hauríem d'intentar controlar el consum de cafeïna 6 hores abans del que és el son, per exemple, perquè la vida mitja de la cafeïna és molt llarga. Hauríem de controlar molt bé tot el que és l'exposició a la llum. Per exemple, aquesta llum que tenim aquí ara en l'estudi és genial per treballar, perquè manté el cervell despert, però l'exposició a la llum a última hora de la nit, a les 8-9 de la nit, si estem llegint amb ordinadors, amb tablets o més, això inhibeix la secreció de melatonina i és una de les coses que, per exemple, farà que tinguem problemes per dormir. Per tant, tenir una correcta higiene del son, unes correctes rutines, seria com la base per intentar dormir bé, que són unes normes necessàries, a vegades no són suficients, però sempre s'han de tenir en compte i sempre s'han de tenir presents. Complir doncs, aquests manaments, aquestes rutines de preparació del son poden ser una bona manera de commemorar aquest divendres, aquest 18 de març, el Dia Mundial del Son. Bé, podem saber moltes més coses, per això anualment es commemora aquest dia per tal que tots hi prenguem una miqueta més d'atenció i ens informem una miqueta més, ens ho comentem una miqueta més i ens autoavaluem i consultem amb professionals si s'escau. Doctor Francisco Segarra, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat que tenim justament d'explicar aquestes coses amb el Dia Mundial del Son. Dia Mundial del Son, el 18 de març.